Benvingudes i benvinguts. Gràcies per ser aquí un dia més. Portem ja uns quants programes d'aquesta sèrie de raons de pes. Aquest, concretament, serà ja el número 8. Des de diversos àmbits, llengua, cultura, economia, sostenibilitat, justícia, relacions internacionals, món del treball, hem pogut conversar amb els nostres diferents convidats sobre els perjudicis que comporta la dependència política de l'Estat espanyol. Avui abordarem un nou àmbit, que és l'àmbit de la comunicació. Tots sabem de la importància decisiva que avui dia tenen els mitjans de comunicació, no només pel que fa a tot el referent als processos d'informació, sinó i sobretot a tot allò que es refereix a la creació d'estats d'opinió. El món dels mitjans de comunicació catalans es troba avui per avui condicionat per aquesta dependència política de l'Estat espanyol. Una dependència que es tradueix en dificultats de tot tipus, que poden anar des de la manca d'un espai comunicatiu d'àmbit català fins a la manca de recursos econòmics, tot passant per altres aspectes no menys importants, com poden ser el de l'autocentrament o la visibilitat davant del món. En el programa d'avui de Raons de Pes, doncs, volem conversar sobre aquests perjudicis que representa la dependència política en l'àmbit dels mitjans de comunicació. I què podria representar també per aquest món, pel món de la comunicació, el fet que Catalunya pogués disposar d'un estat propi. Tot seguit us presento els tres convidats d'avui. Aquí ja agraeixo avançadament doncs, que hagin volgut compartir amb nosaltres aquests minuts. Aquí a la meva esquerra doncs, tenim la Patrícia Gavancho. La Patrícia Gavancho és periodista i escriptora, nascuda a Buenos Aires. Ha publicat llibres sobre temes culturals, història i urbanisme, especialment centrats en la ciutat de Barcelona i el fet urbà. Molts títols coneguts per tothom, com El retorn dels catalans, Crònica de la independència, El preu de ser catalans, darrerament A la intempèrie, una memòria cruel de la transició a Catalunya, i també Cartes d'independència a la vora d'una tassa de te amb la Isabel Clara Simó. Està vinculada amb plataformes i iniciatives de caràcter sobiranista, col·labora en diversos mitjans de premsa, ràdio i televisió, en tasques de difusió cultural i participa en les principals tertúlies mediàtiques catalanes. Col·labora habitualment amb el diari Ara i també amb el diari El País. És membre del Consell Permanent de l'Assemblea Nacional Catalana, actualment en fase constituent. Benvinguda, Patrícia. Moltes gràcies. A la meva dreta doncs, tenim la Soledat Balaguer. La Soledat Balaguer és periodista. Benvinguda, també. Moltes gràcies. Ha estat redactora i col·laboradora en diversos mitjans de premsa escrita i també a TV3 i Com Ràdio. És cap de la secció de cultura, va ser cap de la secció de cultura de l'agència EFE, va fundar i dirigir la primera televisió local de Blanes, a la mateixa població ha estat també directora d'informatiu de Ràdio Marina i membre del Consell Editorial de Punt Diari. Està membre de la Junta de Govern del Col·legi de Periodistes de Catalunya i també de la Junta Directiva del Grup Gaziel de Periodistes Catalans. El 1998 va començar a col·laborar amb el Consell de l'Audiovisual de Catalunya, on actualment treballa com a tècnica superior del gabinet de presidència, amb la responsabilitat de les relacions internacionals del Consell. Va ser membre actiu del grup democràtic de periodistes que donava suport a l'Assemblea de Catalunya, va ser representant en aquesta assemblea pel PSP català, actualment col·labora amb la Fundació Catalunya Estat. Forma part també del Consell Permanent de l'Assemblea Nacional de Catalunya en fase constituent. I finalment, en Xavier Borràs, gràcies per haver vingut. Gràcies. Ell és escriptor, traductor i periodista, llicenciat en periodisme i professor de dicció, és autor de diversos llibres i ha estat director de la revista El Llamp i la revista Userda. Està militant de Nacionalistes d'Esquerra i de Verds Alternativa Verda, cofundador responsable de l'àrea de comunicació de la Comissió de la Dignitat i coautor del llibre Volem els papers. Actualment és responsable de l'àrea de premsa del reagrupament independentista. El seu blog, Bandera Negra, va ser premiat el 2004 com a millor blog en català. Ha estat coordinador del web Opinió Nacional i del grup Nació Digital, on col·labora habitualment. Des del 2008 dirigeix la publicació periòdica digital Ecologista i Ecodiari i és membre també de l'Assemblea Nacional Catalana en fase constituent. Doncs, si us sembla, comencem aquest programa sobre les raons, diguem-ne, raons de pes en el món de la comunicació. Quins són els prejudicis que representa per aquest món de la comunicació, dels mitjans, el fet de la dependència política de l'Estat espanyol? Què podríem
A veure, jo diria bàsicament, suposo que estareu tots d'acord, en que la dependència política comença per ser una dependència idiomàtica. Sobretot ara que s'ha implantat la TDT, resulta que arriba a les nostres televisions 140-150 canals, que bàsicament tots són en castellà. I a més, l'arribada de la TDT ha provocat que moltes petites televisions locals i comarcals no han pogut assumir els costos que representava aquest canvi, perquè abans es podia fer una tele pràcticament en un garatge, però en canvi ara el transport de la senyal, que a més està, ha estat donat a un únic grup, significa que moltes teles que en principi havien demanat una concessió, una llicència, han tornat les llicències perquè no poden assumir aquests costos. Què significa això? Que cada cop més el mapa audiovisual català de forma tradicional està baixant en audiència, perquè a més el pastís és molt més gran per repartir i llavors és molt més difícil que tota una sèrie de televisions puguin sobreviure amb aquest pastís publicitari que s'ha dividit entre 140 o 150 canals. Llavors jo diria que el panorama està negre, perquè a més hi ha l'ofensiva, i ara amb el PP ja veurem què passa, hi ha l'ofensiva de les televisions privades que estan intentant que els canals autonòmics siguin un o dos canals per tot Espanya amb desconnexions. En la qual cosa encara tindríem un panorama audiovisual molt més minso. Llavors el perill és immens. Val. Jo li deixo al Xavier el tema dels blogs i la informació, diguem-ne, no institucionalitzada. No institucionalitzada. Sí, la xarxa, perquè és molt d'iniciativa individual i aquí Catalunya hi té un pes important, perquè cadascú bueno, decideix. Tenim un bon exemple aquí, no? Exacte, no? Llavors li deixo aquest tema perquè jo crec que és molt interessant. Jo m'hi sumo al que deia la Soledat, perquè el problema quin és? Que tenim el pes del mercat espanyol a sobre. I és un pes d'una potència industrial, publicitària, econòmica, política, molt més gran que la resposta que puguem donar. És a dir, tenim el mercat comunicacional colonitzat, de la mateixa manera que tenim colonitzat el mercat cultural. I llavors això què crea? Crea una disfunció, que hi ha una part de la població catalana que viu en un univers gestionat des de 600 quilòmetres de distància. Perquè quan tu t'informes amb uns continguts que venen des de 600 quilòmetres, estan fets a Madrid, com a indústria, no dic ara com a centre polític, sinó simplement com a indústria, la distorsió és tremenda perquè no recull la informació local. Llavors, el que està passant és que s'està ofegant la televisió o la ràdio de proximitat a canvi de tenir una part de la població absolutament hispanocèntrica, perquè tenen uns referents culturals i de tot que venen de fora i que no són els propis del país. I això està creant, crea, de fet, existeixen dos comunitats. És a dir, som un sol poble, però hi ha dues comunitats culturals i d'informació, de fons d'informació. Sobretot una cosa, jo diria que la gran esperança són els nous sistemes de comunicació, bàsicament basat en internet i tot el que significa la comunicació en aquest sentit, però tot i això encara és molt minoritari. Ara ens ho dirà. Has d'explicar la teva experiència. Has d'explicar la teva experiència, però és, diguem-ne, una experiència minoritària que tot un sector de la població jove ja s'està afegint amb entusiasme, però que, de tota manera, diguem-ne, que l'audiència que pot tenir fins i tot un ICAT-FM, que és públic, que està pagat per la Corpo, diguem-ne, és baixíssima en comparació amb el que són encara els mitjans tradicionals. I això, Xavier, m'agradaria que tu em parlessis del tema, perquè és el que en saps. Hi ha hagut una allau d'incorporació de gent jove a les xarxes, que es nota, a més el català, si no m'equivoco, és la setena llengua a internet, i això és un fet molt positiu. Potser és un terreny que no hem perdut encara, vull dir, un terreny que estem vencent. Perquè és un públic qualificat. Exacte, és un... No, i a més, el domini.cat és l'únic domini que acull una comunitat cultural, no un país. Llavors això comporta que hi hagi un gran allau d'incorporació de gent jove, mitjanes edats, i després hi ha un trencament generacional, no? que és el que dèiem, no? Però dins d'aquest àmbit és cert que hi ha una producció molt gran
que hi ha mitjans digitals que no tenen res a envejar als grans mitjans de comunicació, i que això ara, en aquest moment que vivim de crisi, està comportant un ofec econòmic en aquests àmbits, que és greu, que suposo que molts d'ells intentaran aguantar perquè són mitjans de proximitat, a més, penseu que hi ha comarques que, per exemple, ahir vaig estar a Vic, i la comarca d'Osona, per exemple, és una mena de paradigma paradisíac, no?, del punt de vista dels mitjans de comunicació locals, televisions, ràdios, sí. Paper, digitals... No, a més, molt ben instal·lades, és a dir... Exacte, amb tradició històrica, que si fos, diguem-ne, extrapolable a l'àmbit nacional català, doncs seria un gran què, no? I això potser és el que falta, no?, que s'encomani a nivell comarcal. També volia dir, en relació al que deia al principi, i posaré una anècdota, que l'altre dia vaig anar al cinema, a un cinema de Barcelona, que feien una pel·lícula, si no m'equivoco, es diu en castellà, Dios Salvaje, em sembla que... I vaig veure que els rètols d'entrada hi havia la col·laboració de TV3 i de la Generalitat de Catalunya, i em va sorprendre desagradablement. És un cinema que fan les versions originals, jo sempre que puc vaig a veure les versions originals, i doncs em va sorprendre desagradablement que els subtítols fossin en espanyol. I quina és la col·laboració de TV3? Esclar, no entenc que sent, havent estat sufragat d'alguna manera, suposo, perquè hi havia altres àmbits, hi havia altres canals que havien ajudat a fer aquesta pel·lícula, que per cert recomano, doncs, no es pogués fer la subtitulació en català. No entenc encara que el cinema en versió original no se subtituli en català, que és una cosa molt barata, per entendre's, en comparació al que significa fer un doblatge. No? Jo vaig ser dels que vaig iniciar, no sé si fa un any i mig o així, vaig fer una pàgina a internet reclamant que es posés la llei immediatament en vigor. Va haver una allau, es van apuntar 40.000 persones, i vam fer una acció fins i tot al cinema de la Gran Via, vam fer una acció, però estem més o menys igual, no? Ara fa poc van anunciar amb bombo i platerets el que havien aconseguit, i és realment, sí, però és realment ridícul. Això ara ens passaríem a l'àmbit de la llengua, com a mitjà, cinema, que és molt important, però et trobes que... Aquesta invasió, és a dir, aquesta pressió del mercat sobre el català també, sí, que és aquesta colonització del nostre mercat, que finalment el mercat és l'entorn en el qual ens movem, es nota molt en el terreny dels nens, perquè fins ara el Club Super 3, que és un paradigma de bona televisió infantil, era un aglutinador de tots els nens. És a dir, tots els nens jugaven amb els mateixos personatges, el Son Goku, no sé què, tots els que hem tingut fills han crescut amb el Club Super 3, anaven a la festa, etc. Llavors, ara que tenim un gran contingent de nens nouvinguts o acabats, o que han nascut en un entorn d'immigració, resulta que el personatge central d'aquesta gent és el Bob Esponja, que passa al canal Disney. És a dir, que de cop i volta li ha sortit al Club Super 3 una competència, no deslleial, sinó simplement una competència molt potent en castellà. Llavors, la integració que aconseguia de manera absolutament natural el Club Super 3 ja no es produeix. I l'altre dia mirava les imatges de la festa dels súpers que passaven a la TV3, i era una població absolutament homogènia, per entendre'ns, cristiana i blanca. I tu deies, sí, llavors aquí em falta gent, m'hi falta color, però esclar, no hi ha llatins, no hi ha negritos, no hi ha... on són? En el canal Disney. Amb aquest aspecte dels mitjans de comunicació, de cara al món, això representa que som invisibles com a país? No tenim una projecció. A veure, jo diria que els professionals audiovisuals tenen molt clar que existeix un país que es diu Catalunya amb una producció pròpia important i molt bona i reconeguda, diguem-ne, tant en cinema com en audiovisual. O sigui, a veure, Pulseres Vermelles ara la farà l'Spielberg, vale. I Pa Negre va als Oscars. Exacte, i Pa Negre va als Oscars. O sigui, dins dels professionals, a més, es valora molt, jo que estic al Consell Audiovisual i que precisament faig relacions internacionals, diguem-ne que estem en la plataforma europea de reguladors audiovisuals, que són 43 països, i hem estat fins i tot presidents d'aquesta plataforma europea, i que evidentment amb la nostra feina constant
Són molt reconeguts i saben perfectament quin és el panorama audiovisual català. Però fora dels professionals. Catalunya? Sorry. En canvi, a nivell d'internet, podem dir que hi ha un grup, és a dir, hi ha la Internet Society en català, és a dir, que està reconeguda internacionalment. Sí, sí. Tenim gent de la Fundació.cat a nivell internacional ficada en aquests organismes i, per tant, diguem-ne que no hi ha el perill de quedar fora d'aquest àmbit i, per tant, podem decidir i podem participar, no? I això és molt important. De tota manera, en relació a l'àmbit de comunicació català, no sé si va ser ahir o abans d'ahir, que vaig llegir unes declaracions del senyor Jaume Roures que deia que ell no creia en l'àmbit de comunicació català. Esclar, si el senyor Roures té unes opinions molt peculiars. Clar, però que és un dels, diguem-ne, representants del potent duopoli que es vol instal·lar a Catalunya. I per tant, això i que està en suspensió de pagaments. Esclar, i això és molt greu, no? Perquè mentre alguna gent malden per contribuir a aquest àmbit, d'altres malden perquè per fer-los fora. I això sí que és greu, des d'un punt de vista polític i empresarial també, no? Perquè hi ha gent que ho està fent des d'un àmbit privat i hi ha gent que ho està fent amb subvencions milionàries que després sí, però, no saps on van a parar. La diferència de força entre Jaume Roures i la Joana Passola, per posar dos paradigmes absolutament diferents, doncs clar, és una diferència de mitjans notable. Sí, però en aquest sentit el grup Godó està fent una aposta per la comunicació en català, que a més li surt reeixida, perquè RAC1 ha fet un creixement espectacular. 8TV li costa molt més perquè la televisió és més cara i per tant les audiències molt fragmentades i tal, però hi és. La Vanguardia ara surt en català. És a dir, bueno, escolta, un grup que tradicionalment era molt refractari a qualsevol gest en aquest sentit, resulta que... L'àmbit de que parles tu sempre és l'àmbit de Catalunya-Principat, no? Vull dir, quan parlem de l'àmbit comunicatiu català, que l'entenem més com l'àmbit de Països Catalans... Ara ja anem a Països Catalans, però insisteixo que fins i tot en la Catalunya Principat hi ha tot un sector de població que és absolutament absent en aquesta oferta. És a dir, que la barrera lingüística és una barrera que existeix. Que sempre diem, no, és que tothom sap català. No és veritat, és a dir, hi ha gent que viu en castellà... Però és lingüística o és també de referents? No, però és que si és lingüística, els referents van darrere. És a dir, resulta, per què no tenen referents? És a dir, hi ha estudis sociològics que diuen que si tu vius a l'àrea metropolitana, en la perifèria, ets castellano parlant i te nodreixes de les televisions, sobretot de televisions perquè és gent de poc nivell cultural, nodreixes només de les televisions, tens 25 vegades més possibilitats d'abstenir-te en unes eleccions que no pas si vius a l'Eixample i parles català. Sí, precisament l'altre dia sembla que es va exigir, no sé si era a través de la Plataforma per la Llengua, que s'apliqués la llei pel que fa a les desconnexions a les cadenes privades des del punt de vista lingüístic. És a dir, hi ha una llei que diu que... I van començar fent-ho. Exacte, jo em recordo que es va començar, però es veu que després devien dir, ui, no val la pena, etc. Però certament que hi ha unes àmplies capes de la població que crec que en sa vida han vist TV3, per exemple. No són àmplies capes, són minoritàries. No, però en certs àmbits el futbol sí, evidentment. Llavors no tenen cap mena de problema per entendre les locucions en català. Llavors és important. Ara ja també ho poden veure a la Sexta. No, però és un problema d'imaginari. No s'hi veuen reflectits en l'imaginari que trasllada TV3. És a dir, quan ells diuen, escolta, no és la meva realitat. Quan de fet estan vivint un imaginari molt més llunyà. Exacte, no? I a més jo crec que TV3 ha fet i està fent esforços justament en aquest imaginari, en aquests imaginaris, en programes, el Canal 33, per cert, molt interessants. Excel·lents, però això té un nivell que no... Aquest sector de població, això ni ho fa. En canvi, jo crec que és important també traslladar la idea que en certa mesura la nostra manera de veure el món també és important que la vegin des de Madrid. És a dir, que Madrid sàpiguen que nosaltres tenim una altra manera de veure el món i que ens interessa que a nivell internacional des de Madrid vegin que tenim una altra manera de veure el món. Ho dic perquè a vegades s'insisteix que a Madrid no hi hem d'anar a fer res.
no és ara una qüestió política, però des del punt de vista comunicatiu crec que és molt important, vale. Perquè a Madrid és on hi ha els corresponsals estrangers, sí, que després escriuen coses realment inaudites a la premsa internacional. Vale. I aquest és el motiu pel qual no es veu TV3 a València. Per exemple, és a dir, per què es tanca, es posen fronteres a les televisions? Perquè les televisions és una manera de veure el món que no volen que s'escampi, per entendre. Clar, és a dir, que els catalans la tinguin, però allà encerclada, és dir, dintre del cau. Com i llavors... Queda molt poc temps, perquè el temps passa volant, però i m'agradaria que en els últims minuts què podria millorar? Quins aspectes es podrien millorar des del punt de vista comunicatiu si hipotèticament doncs, disposéssim d'un estat propi? Tot. És que seria, canviaria absolutament. Seríem tan poc independents com Malta, o Suècia, per posar països petitons, perquè mira, Malta és un esquitx al mapa que ho busques a la Mediterrània i no ho trobes. Però bueno, és que ho tindríem tot. És que aquesta colonització no hi seria? No hi seria la colonització. Llavors tindries una població... Tindríem 150 canals de televisió, potser, a veure, jo he de confessar que com que tinc un canal de pagament, doncs intento millorar el meu anglès posant-me les notícies de la BBC. Per exemple. Sí, jo també ho faig. Però certament sí que podríem tenir la capacitat per influir i per decidir àmbits concrets, no? És a dir, el que deies tu pels nens, no? Doncs poder fer un canal específic pels nens que fes el Bob Esponja en català. Home, que a veure, la proporció, jo no crec que una Catalunya independent hagi de vetar canals en castellà, no, cap problema, no, però la proporció català-castellà ha de ser la correcta. Ha de tombar. I en aquest moment estem en una proporció absolutament desproporcionada, exacte, si em perdoneu la redundància, exacte. És a dir, hi ha un 3% de televisió en català, exacte, i tota la resta, com deies tu, són 15.000 canals en castellà. Pues això, no? I sembla que quan parlem de català, vull dir, no estem parlant únicament de llengua, sinó que estem parlant, no, estem com parlant deies abans, de l'imaginari, del referent, perquè de la cultura, de tot el que hi ha darrere. Això és el que qüestiona. Això és el que qüestiona. I insisteixo que la gent que té un imaginari hispanocèntric després té problemes de participació política, no pel que vota, és que no vota. Yeah. És que no vota perquè no entén què està votant. Yeah. Exacte. Per què? Perquè les televisions espanyoles parlen de les generals però no parlen de les autonòmiques. La campanya autonòmica no surt a TV1, no surt a Antena 3, no surt a Telecinco, clar, no en parlen. Ja, va, hi ha una mica de desconnexió a través de Sant Cugat, però esclar, és tan minoritari. Sí, però és en català. I és per nosaltres. És per nosaltres. Fort, mai no arriba a Andalusia. No passa de Castelló, per entendre'ns. O de la Franja de Ponent. Exacte. Sí que hi ha hagut alguns intents a les Balears. Ara hi ha hagut una bona iniciativa del diari Ara a través del diari de Balears, que em sembla molt, molt fonamentada i que està molt ben rebuda a les Balears, jo tinc contactes allà, i aquest tipus d'accions serien habituals, no? En un estat independent, no? Home, podríem refer el nostre mercat cultural. Exacte. Que ara el tenim trinxat, però per què el tenim trinxat? Perquè en la mesura que t'empetiteixen el mercat, t'empetiteixen la cultura i la possibilitat de competir. Sí. Clar, el problema de la cultura catalana és que està tan ofegada pel mercat espanyol que li costa molt competir en igualtat de condicions amb la cultura. Que exacte. Per qualitat pot fer-ho, però per pes no, per pes econòmic no. Hi ha una cosa que jo que tinc dos fills que viuen a l'estranger, sí que en això podem competir amb els catalans a l'estranger, fins i tot els que ja pràcticament no parlen català perquè són nets o el que sigui. A veure, la qualitat de TV3 internacional comparada amb el que és televisió internacional, que és una cosa absolutament folclòrica. Que els meus fills em deien, sort que tenim TV3, per poder-nos enterar del que passa des d'un punt de vista, fins i tot els programes, és a dir, tots els programes que poden tenir, clar, pel meu fill veure el Polònia o el Cracòvia des del Perú és fantàstic, no? Però no només això, és a dir, veure els singulars i veure tot això, però diu, és que no es pot posar televisió internacional. El problema és que, el problema, Soledat, que tu estàs al cap, potser, no sé si n'has tingut notícia, però jo almenys hi tinc notícia, és que el satèl·lit de TV3 està a punt de tancar-lo. És que... Per la qüestió de la crisi, perquè Canal 9 deu no sé quants milions d'euros. Ja, ja.
I com que això és de la forta i tota aquesta i pesca, tota aquesta pesca, clar, doncs, és que és un problema. Està contribuint a que potser el canal internacional s'hagi de tancar. Però la tele ara es veu des per internet. Sí, certament. Per tant, te la mires certament, a la carta. No? Te la mires a la carta. La meva filla està a Dinamarca i veu la Riera a través d'internet, per entendre's. Jo no la veig ni des del sofà no, de casa. Jo tampoc. Com que està allà, li haurà de sentir, doncs, però hi ha el perill que el satèl·lit s'hagi de... Ara, també és veritat que els catalans tenim una certa propensió a escampar els fills pel món. Sí, sí que és veritat, perquè sí, m'adono no, que teniu tothom, fills per tot arreu. A veure, jo tinc tres fills, però la que està més a prop està a 500 quilòmetres perquè està a Bilbao. O sigui que també... No, per això, però vull dir que també és una actitud davant del món i davant de la vida. Si tenim una actitud cosmopolita, els nens viatgen, se'n van... tornen, no sé què... Allò de nens, sortiu a Europa, no? Malauradament, molts joves en aquests moments estan marxant o han marxat i veuen que potser és millor que es quedin per la situació que estem vivint. No, però això és un problema conjuntural de la crisi, que és veritat que està expulsant gent de tota mena. És evident. Però sí que també és veritat que els catalans tenen una visió molt oberta del món, de la vida, d'Europa. El futur és més cap a internet, diaris digitals... Es veurà, jo crec que sí, el paper no morirà, evidentment, però no tindrà el mateix pes que té ara, igual que la televisió, és a dir, la televisió en alguns aspectes, Estats Units, per exemple, ja s'està veient clarament que hi ha gent que no la mira la televisió ja, tot i que pugui ser que pugui veure programes de televisió per internet, però en general internet, l'àmbit internet és tan variat, tan divers i tan falaguer en molts aspectes, que enganxa més que no pas la televisió, tot i la TDT, que teòricament podem fer no sé què amb els canals i tal, però internet... Ara, jo defenso el gremi i crec que en el capítol de la informació cal un àrbitre i cal una mirada professional per destriar la informació. Això és evident. Vale. I per tant, d'alguna manera, el periodisme s'haurà d'adaptar a nous canals, noves tecnologies, tot això. Però pot ser el periodisme digital. Exacte, però sí, sí. Que cal la mirada professional. Ja s'està fent així. Clar, és un problema de costos també. No és el mateix fer un diari en paper, fer una televisió, no cal dir-ho, que fer un mitjà digital, tot i que, per exemple, jo col·laboro amb el Grup Nació Digital i el Grup Nació Digital hi ha entre 13 i 14 periodistes, vull dir que estan repartits pel territori, vull dir, això té un cost important, però que queda equilibrat en certa mesura pel fet que no has d'imprimir paper, distribució, etc. Doncs, em sap greu, però els 25 minuts els 25 minuts han passat. És un gairebé fet el programa vosaltres sols, i amb el Xavier també. Home, tots som periodistes, s'ha notat ben bé. Molt bé, agrair-vos una vegada més a tots tres que hàgiu estat aquí amb nosaltres i amb vosaltres, doncs, compartint aquests minuts de conversa, aportant aquestes noves raons de pes per un país, en aquest cas, avui concretament, en aquest àmbit de la comunicació. La setmana que ve, doncs, abordarem unes noves raons de pes. En aquest cas ens centrarem en el camí, diguem-ne, que ens ha de portar en aquest futur estat propi, que seria el dret d'autodeterminació. En parlarem la setmana que ve amb nous convidats i també us convidem a vosaltres a ser-hi aquí presents un dia més a Raons de Pes. Gràcies i fins aviat.